M'encanta el tema de fer vlogs perquè és com una manera més de crear records. Jo sempre he escrit al meu diari i sempre faig com 1000 coses, rotllo per recordar-me de què estava fent en cada moment de la meva vida. I fer vídeos és com encara més, que és que realment ho he fet tota la vida, vull dir, ara simplement el que passa és que els faig pensant en que els penjaré a YouTube. Recta final, abans de tornar a casa per Nadal. 10 últims dies aquí a Lisboa. Setmana de fer últims plans de Nadal, de quedar amb la gent d'aquí i tal. Acabar de preparar els regalets. De fet, ara, si avui és dissabte, fa molt bon temps, estic molt contenta perquè he passat una nit de merda, però avui ha sortit el sol, això m'anima i vaig a intentar veure si trobo els regals que em queden. Molt agobiada perquè he arribat tardíssim perquè els busos no passaven, he hagut de venir caminant i això és enorme. A més, és que he de comprar un amic invisible per futbol perquè demà tenim la festa de Nadal. No les connecten, saps? Llavors no sé què comprar. Throw me a kiss from across the room. Tell me I look nice. He trobat el regal de l'amic invisible perfecte, o sigui, ara us l'ensenyaré. És una aliada, o sigui, no sé com ho portaré. Això és el que compro per 5 euros. Doncs ja ho tenim! Ricente! O sigui, vaya aliada, però bueno, jo crec que serà divertit. As we cross the street, call me at 6 o'clock on the dot. Chica, ¿quieres decir hola para el meu canal de YouTube? Hola. Ella és la Vera. Muy guapa. I aquí tenim a la Licha. Do you understand? Café con leche. Exactly. What kind of separa? This is not coffee with milk, it's milk with coffee. Obrigada. Give me your arm as we cross the street. Call me at 6. Estic anant a veure la posta del sol a un mirador dels meus preferits. O sigui, sento que avui estic fent mega plan de turista, però m'encanta. Dia de connectar amb Lisboa. Com es podria preveure estar tan ple de gent, però tant... No sé, és que jo pensava que en algun moment de la vida seria temporada baixa. Ni un sol dia que he vingut aquí hi havia poca gent. Però jo recordo quan vivia aquí, venir alguns dies i que estigués buit. About your work. I am doing this Cenotide, and all of my friends came to see me, and I'm so happy. I'm gonna put here your Instagram so everyone can people buy it from your Instagram? Of course. I just bought 2. They are so beautiful. I do recommend you. I'm buying these too. Oh, thank you so much. Thank you. M'ha estat passejant pel centre, no he gravat res, però ara la Lícia se'n va a una festa i jo me'n vaig un altre cop a l'hostal perquè no tinc casa. Me diuen de Stuttgart. I imagine. Aquí estamos, con Juan Pablo, con JP, que pobre, que se encuentra mal. Avui he decidit tenir un matí de calma, de despertar-me sense alarma, cosa que faig molt poc,
Llavors he sortit de casa per anar a fer un cafè a algun bar que em toqui el sol, perquè és que al meu pis no hi toca el sol. O sigui, en cap moment del dia, a cap estança, hi arriba un raig de sol, és molt fort. Avui és diumenge i hi ha la festa, o sigui, com dinar, i festa de Nadal de futbol. I ara a les 3 hi ha un partit que em feia molta il·lusió anar-hi, però és que clar, no puc jugar pel peu, perquè em vaig torçar el peu dimarts a l'entreno. I llavors, al vespre sí que vaig al sopar, o sigui, fem sopar i tal, i a veure què gravo, perquè ja sabeu que jo al futbol no gravo perquè em fa vergonya. Aquest és el meu outfit. Me n'estic anant a l'hostal a buscar el futbolín, és que jo flipo. Ara m'està fent una mica vergonya arribar al sopar amb aquell armatoste. Així, al metro sí. Casi de tu tamaño. Ja ves. D'aquí una setmana me'n vaig a casa. És que no sé com processar-ho, o sigui, és molt raro perquè serà el primer cop que torno a casa sabent que Mataró ja no és casa on visc, saps? O sigui, és casa com pel sentiment general del que suposa una casa, però ja no és casa on està la meva vida. Noies, és tan complicat aquesta movida de viure fora. Hola. Good morning! Ha vingut la Litxa a dinar, a passar el dia de ressaca. Bueno, ressaca per mi, no per ella. Ella s'ha llevat superaviat i ha anat al gimnàs. Estem fent carbonara i veurem una pel·li de Nadal. Buah, so good. No he vist mai Solo en Casa i ho mirarem amb la Litxa en anglès amb subtítols en portuguès, perquè som dones internacionals. Sembla que no m'hagi mogut del sofà en tota la tarda i és ben bé aquesta la realitat. I només m'he mogut d'aquí, m'he anat a aquella punta del sofà, he sota aquí. Ara tinc la pizza al forn i aquí estem esperant que comenci la final d'Operació Triunfo. Hola, es veu vídeos. Ens trobem, probablement, davant del plan més fallit de la història, perquè fa un temps terrible, o sigui, fa molt de vent i va plovent cada 2x3 i veníem a Óbidos perquè diuen que és com el millor mercat de Nadal de Portugal i està tancat, però no sé res perquè és molt maco, tot és... Anem a provar la ginginya, que és típica d'Óbidos. És una beguda alcohol. Ese es original. Saúde. Últims dies de feina ja. Estic molt contenta perquè estic sent molt productiva aquests dies. He sortit aviat per anar al centre a comprar l'últim regal que tinc pendent de Nadal i a passejar una mica, tot i que no hauria de passejar perquè encara em fa mal al peu i no vaig poder entrenar. Res, seran uns encàrrecs ràpids i llavors ja a casa a descansar i a mirar el Barça. Que avui hi ha Champions femenina, O sigui, hi ha una cosa que hem de deixar clara i és que jo cada cop que menciono el Barça és sempre el Barça femení. En el salt de Mapi León, para sense servei de banda.
I do not recommend. I hem vingut en el millor mercadillo de Lisboa de Nadal i és una merda, o sigui... Mera total. Una merda Sí. total. Ens hem trobat amb el Juan Pablo i hem dit prou ja de només fer birres a l'hostal i no fer mai res. Doncs hem vingut a un bar superxulo i estem aquí fent unes cervesetes. He dormit molt poques hores, però no volia estar tot el dia a casa dormint perquè si no és com que se'm girarien completament els horaris i són literalment els 3 últims dies, són les 3 del migdia i estic anant a veure la posta de sol a l'altra banda del riu. No havíem tingut gens en compte el factor que la Terra gira i el Sol no es pon sempre pel mateix lloc. Ara estem a una època de l'any que el Sol no es pon pel mar des d'aquí, s'ha post per allà. Una mica fail a nivell posta de sol, vull dir que no l'hem vist, no hem tingut golden hour, però bueno, les vistes són espectaculars. Igualment ens hem comprat un vinet i ara seurem aquí a veure'ns-el tranquil·lament. Vinito. Ahir no vaig gravar res, però vaig estar treballant i, bueno, doncs dia normalet. Avui he estat fent maletes tot el dia. La Litxa ha vingut a, bàsicament, portar-me les maletes, o sigui, perquè ho ha fet tot ella, és la millor. Yes. Yes. Strong woman. Yes. I hem anat al nou pis i estic instal·lada, bueno, instal·lada no, vull dir, simplement ho he deixat allà i quan torni ja al gener m'instal·laré, però quina felicitat i quina tranquil·litat. I res, ara estem anant a passejar a l'hostal, a passar les meves últimes hores a Lisboa abans d'anar a casa i demà ja vaig cap a l'aeroport. Nadal. Bom Natal a tothom. Desejo um Feliz Natal para todo mundo e paz e harmonia. Cordial deseo para mi nueva amiguita catalana. Que la vida nos reunió y que nos siga reuniendo. Ai, pagaria molts diners ara mateix per estalviar-me el moment a l'aeroport, passar la cua, el control de seguretat, l'espera, l'avió... És que a més estic com tan rara emocionalment. Però estic trista de marxar, encara que siguin només 3 setmanes. Ja m'he acostumat tant a la gent d'aquí i a la ciutat i a la meva vida aquí que ara de cop, com fer un peron, crec que emocionalment també em sacsejarà moltíssim. Tornar a estar a casa, veure tothom, la intensitat de les vacances. També estic molt feliç, o sigui, òbviament tinc moltíssimes ganes d'abraçar tothom, de veure tothom. Jo crec que aquí s'acaba el vlog. Un bon resum de tot i un bon tancament d'aquests 3 primers mesos. Em sento molt feliç. No m'hagués imaginat mai, quan va començar el 2025, que l'acabaria vivint a Lisboa. Que m'hauria mudat aquí i que estaria tan bé i tan feliç. I a veure què vindrà el 2026. But if I can't be alone, then how will I know that this is where I be, this is where I be, this is where I be, this is where I be.